Aquell dia vaig decidir prendre l'aire, deixar la gran ciutat i allunyar-me una mica per respirar aire net, a veure si em passava d'una vegada refredat. I de pas miraria de localitzar un tal Ton Riera que m'havien dit que era un noi molt trempat i que em podia anar bé per fer un reportatge. No sabia ben bé què feia o què pensava aquest Ton Riera, però com els de la tele en donaven presses i no tenia res preparat, vaig anar a veure'l al seu lloc d'origen. L'únic problema era que no tenia la seva adreça. Algú m'ho va dir. Però era una mica lluny de la vila i vaig haver de fer autostop. Ningú no s'aturava. Potser jo feia cara d'antipàtic, o de malfactor, o, pitjor encara, de passota. Jo passota. A la fi, algú va tenir compassió de mi. No és que el transport fos molt còmode ni segur, però aquell noi em va assegurar que ell sabia on podria trobar el personatge que jo buscava. Malgrat els perills, vaig consentir en acompanyar-lo. A la fi vam arribar. Era un lloc una mica insòlit. Mentre el meu acompanyant era a parlar amb no sé qui, vaig pensar qui devia ser. Potser era un paleta, constructor, arquitecte... No li sabia veure. O representant de barques si fora bordes? No, tampoc. O un lampista, pujador d'escales o baixador d'escales? No, tampoc era això. Quan el meu acompanyant va tornar, no vaig tenir temps de preguntar-li-ho. Ja em feia anar cap endavant explicant-me que amb una mica de sort trobaríem en Ton Riera per allà. Quan li anava a contestar que bé, ja no el vaig veure. S'havia fet fonedís o, aprofitant que jo em preocupava pels cordons de les meves sabates, s'havia posat a córrer. Resignat, vaig seguir endavant. Vaig veure un fotògraf i m'hi vaig acostar. Com que vaig veure que m'apuntava en la seva càmera i tic, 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 disparava, la meva vanitat va poder més que no la seva impertinència. Em vaig posar en posa. Si aquell fotògraf m'immortalitzava, almenys que ho fes amb dignitat. El fotògraf va resultar ser el noi de la bicicleta i que em va explicar una sèrie de coses sobre la fotografia, perquè ell ho era, de fotògraf. Bon fotògraf, a més. Els resultats, com podeu veure, no van afavorir gens ni mica la imatge que jo volia donar. Després em va donar més sorpreses. Apareixia i desapareixia amb tanta facilitat que vaig arribar a creure que era un esperit. I quan apareixia, era per ensenyar-me alguna cosa nova. Per exemple, una estructura feta amb metres i metres de veta. Era un artista, aquell noi. Un artista que tornava a desaparèixer.
Buscant-lo, vaig entrar a un d'aquells edificis mig galliner i mig caserna. Una altra sorpresa. Mai no havia vist una taula tan llarga. Era una taula d'estampar roba. A més, aquell noi dissenyava i estampava cartells. Hey, Sex! Vine. Mira. Mira, veus això? Mm? Això després seran coixins. Mm? Aquest és quasi com un homenatge a la tauleta de nit, comprens? Sobres, les cartetes... Aquest, clar, ja t'ho pots imaginar, no? Si no fotia un homenatge a la bicicleta, rebentava. Mira, ara m'estic preparant aquesta bicicleta perquè quan acabi unes quantes feines que tinc entre mans, m'agradaria anar-me'n fins al Marroc, carregar-la bé i amb tenda i passar-m'ho per allà. I era mig mecànic i feia serigrafies. I samarretes. I era, ja ho he dit, fotògraf. I estampador de roba. I això què és? Què fas? Doncs mira... Oh! És un tros de... roba estampada amb una textura d'herbes. I com ho fas, en això? Ah, això ho veuràs millor amb aquesta altra, fixa't. Cuidado. Ah, veus? Això és una onada de mar que està agafada fotogràficament. Llavors, com que s'ha de repetir a lo llarg dels metres, llavors s'ha agafat el mateix dibuix d'un cantó que de l'altre perquè encaixi com una rajola. Entens? I pots fer els metros que vulguis. I puc fer els metros que vulgui. Llavors, això s'ha d'aïllar per un procés fotogràfic, però en el fons és agafar la realitat i posar-la aquí sobre la roba. Està bé. Ah, i encara falta una altra cosa. No, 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 prou. No, sí, sí. Veus? Les samarretes encara ens les hem d'anar a provar. Som-hi. Després el meu amic, perquè ja ho vèrem, em va dir que tot allò, es referia a les samarretes, s'havia de provar. I el vaig seguir, o millor dit, em va seguir ell a mi. Bé, després va ser a l'inversa. El lloc de la prova. Feia una mica de fresca, però l'art és l'art i a vegades demana sacrificis. Ja era tard. Havia de tornar a casa per preparar el programa de la setmana vinent. Aleshores vaig adonar-me'n que m'havia oblidat de dues coses essencials. Una de feina, buscar Anton Riera. L'altra, de delicadesa. Havia estat tan ocupat i divertit amb aquell noi que ni tan sols li havia preguntat com es deia. Em va dir, vine a veure'n si tornes per aquí. Em va apuntar el seu nom i jo vaig anar cap a l'estació.
Quan ja era a dins, vaig mirar el paper. I era, és clar, Anton Riera. Només em va ocórrer pensar que de tot allò em podria fer un programa.